què tal? Ja tornem a ser aquí amb un bon grapat de notícies per posar-vos al dia de l'actualitat musical. Avui us parlarem d'aquests temes. La propera visita de Tears for Fears a Barcelona i el concurs per aconseguir una guitarra signada per ells. La festa d'aniversari de la revista Self, el festival country d'aquest cap de setmana a Platja d'Aro i l'edició del nou disc de Michel. D'aquí una estona parlarem de tot això en els nostres informatius. Fins ara.